Anem a fer tartiflet. La colmina entra a la cocina, nen. A veure, el que anem a fer primer, mirem a veure. La tartifleta es fa amb aquest formatge d'aquí tan mega bo. Reblochon. Després, una mica de pernil, li posarem, li podeu posar bacon, però com a l'Aurora no li agrada, doncs ho farem amb pernil. Després, les patates bullides, ja, ara els hi farem el peeling a l'Edition. La ceba, que ara Edition la picarà, pim, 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 pim. Una mica de mantega, una mica de llet, li podeu posar crema de llet, si voleu, en comptes de la mantega i la llet, però nosaltres és el que tenim. Una safata per posar al forn, una paella per rehogar, i ara el primer que anem a fer, primer, és encendre el forn, que es vagi precalentant. Vinga! Vinga! Calentamiento! I uno, i dos, estira la pierna, i uno, i dos. Com el poses? Aquí, 180, no, el posarem a 200 al moment, que precaliente. 200 i a dalt i sí, el ventilador. Sí, exactament. Ara. Pues ja està. Que entres forn, vinga! I ha apagat la ceba, la ceba i una xalot. I ara el que anem a fer... No mientes, que l'he parat jo. Aquí... Sí, però jo, és que només d'estar aquí en la seva presència ja ploro, saps? Soc molt sentida. Aleshores, posarem una mica d'oli d'oliva aquí. Sí, això són recetes fàcils que es fan en poc temps, eh? Poc temps, nens. Poc. Aquí encenem. Posem extractor de fums, el llum per veure'ns-hi, anem a escalfar, ara s'escalfa. Ara li toca l'oli, vinga oli, venga, uno, calentando. Dos, calentando. Tres, que sales. Uno, y dos, y tres, y cuatro, y cinco, y seis, y siete. L'oli ja bull. Vinga, pa dentro. Tot pa dentro, vinga. Chop. A rehogar-se. Que no vol dir arrufegar-se, sinó que és arrehogar, que és fer xoc. Ahí. Jo abaixo aquí i vaig, mentre això reofega, vaig a tallar amb rodanxes la patata. I tallo la meva patata amb rodanxes, ai, la meva patata. Només la patata, els dits no. Ara agafarem el nostre reblochon, l'obrirem i el farem a rodanxes. Bueno, qui diu a rodanxes, diu a quadros d'aquests així. Sí, bàsicament és que a mi no m'agrada que quedi tota la crosta junta en un tall i aleshores vaig fent. Cadascú al seu gusto. Ara hem tallat una mica trossets de mantega, els posem... Quanta? Ui, uns 20 grams o així, no gaire. Posem la llet i deixem reduir. Doncs ara que ja tenim quasi fet això de la paella, anem a engrassar una mica el motlle, una mica de mantega i anar fent. Doncs ara ja tenim aquí a punt la primera capa, veieu? I ara farem la segona capa, tal qual així anirem posant. Posarem totes les patates que queden. Posarem tota la barreja que ens queda. A mi no em surt bé, gaire això de napar, però bueno, la cosa seria napar-ho bé. Li tirarem tot el pernil que queda. I ara per damunt hi posarem tot el reblochon que queda. I ara que ho tenim així, ho anem a posar aproximadament uns 20 minuts a 200 graus Celsius i ho mirarem a veure com està. Obrim. Col·loquem. Oh, venga, pa dentro. Doncs ja ho tenim fet. Jo ja no ho faig més, ja no ho doro més, perquè veieu, ja es crema una mica el pernil, així que ja ho trec, ho refredo una mica i a menjar. Nyam!